Cuidado, cuidado. Mira, cuidado. A tu no t'han de picar, Mira, Iu, mira. Si te piquen, el papa et mata. No t'ho poden picar. Per què? El papa em mataria. Només espera no entrar, només espera no entrar. Només espera no entrar. Veus? Que és un home gran, fill de puta. Tranquil·la. Amb en Martí, pobre. No, tranquil·la. David, Iu. Fills de puta! Iu, prou! Iu! Amb en Buigas. Iu! És en Martí, Ya, por eso. Es que no me tienes que sacar. ¡Fills de puta! Ho penjarem. Estan entrant. Quina vergonya. Sou fills de puta! Prou, Iu! Prou! Vine cap aquí.